Tu, ketchup o maionesa, ja que estem? No, ketchup, la maionesa és ketchup. Una merda. Una cosa és hatear, saps? Maionesa, top. Unes bones braves amb maionesa. I porta la salsa brava. Però qui li agrada, això? Home, tothom, tio, no? Ja està. Jo ketchup, la maionesa me la puc menjar, però prefereixo el ketchup.